Bé, bona tarda a tothom. Professor Ramon Cotarelo, estem molt contents que estigui a Tarragona, que hagi acceptat la nostra invitació de l'ANC i d'Òmnium Cultural de Tarragona. Senyor Ramon Cotarelo, professor Cotarelo, li faltava Tarragona. Havia vingut... No podia posar el pic perquè li faltava. Bravo, molt bé. Havia anat a Reus, havia anat a Vilafranca, fins fa poc a Igualada, a força llocs de la nostra geografia. Però faltava Tarragona i avui és aquí. Estem molt contents, moltíssimes gràcies. Reitero i agraeixo profundament que vingui a parlar d'Espanya sense Catalunya. La gran oportunitat. Gràcies també, Núria Cartanyà, moltíssimes gràcies per acceptar de fer aquesta presentació, de conduir l'acte, gràcies de tot cor, en nom de les nostres entitats. I sense més preàmbuls, com que hem vingut a escoltar el professor Cotarelo, passo la paraula ara al Carles com a coordinador de l'Assemblea de Tarragona.